De petita, qui era el teu ídol? Doncs no tenia ídols, mai he sigut fan ni mitòmana de ningú, ni tenia l'habitació ni les carpetes forrades d'absolutament ningú. Ho veieu? És que això de tenir mites és molt infantil. Completa la frase. Rosés és... Un mite. No havien quedat que no teníem mites. Vale, ho reconec. Era superfan del Rosés. Què els hi diries a la gent que pensa que la Fórmula 1 és avorrida? Els diria que es miressin tota aquesta temporada 2010, que no hi ha hagut ni una sola cursa avorrida i el Mundial ha estat superinteressant. Sí, sobretot la última cursa, quan l'Alonso va estar 34 voltes darrere de Petrov sense poder-lo avançar. Va ser superinteressant. Què portes a la maleta quan viatges? Porto de tot, i la porto tan plena que més d'una, de dos i de tres vegades he hagut de pagar sobrepès. Per tant, és horrible, la meva maleta mai tanca i sempre m'haig d'acabar seient a sobre i fer pressió perquè si no, no la podria tancar. Només porto coses imprescindibles, Mira, un assecador, una fregona, un penjador... Sí, hòstia, és que imprescindible, saps? Un pernil... Una miqueta de pa, clar. A banda de la Fórmula 1, segueixes algun altre esport? Molts. La Fórmula 3, la Fórmula 3000... Sí, segueixo el futbol, que sóc seguidora i fan del Barça i no em perdo mai cap partit estigui a la part del món on estigui. Sempre intentem seguir els partits. El futbol m'agrada molt perquè és com la Fórmula 1. Hi ha uns comissaris amb unes banderes i quan les aixequen els jugadors no es poden adelantar. I si s'adelanten és fora de joc, oi que sí? Com t'ho fas per ser la primera a entrevistar tots els pilots? Perquè sóc petiteta, baixeta, i em poso entre tots els periodistes, em colo, i sempre sóc la primera que tinc el micro allà davant seu. Sí, i perquè tinc el braç superllarg. Mira. Mira. Què et diries a tu mateixa? No m'ho diria a mi mateixa, t'ho diria a tu. Et diria que no siguis tan pava, per favor. Pava, jo? No riguis, No riguis. Jo no soc pava, vale?